Ei, que es veu, que es veu! Sota aquesta aparença innocent, Història d'un micròfon va suposar el preludi d'un dels episodis més temuts per les societats postmodernes. La rebel·lió de les seves pròpies creacions. Els culpables no van ser ni robots, ni androides, ni replicants, ni cap d'aquestes tonteries que apareixien en els films de ciència-ficció. L'origen de la rebel·lió va ser el propi cinema. Tot va començar a partir de l'avorriment d'un target minoritari elitista que s'havia cansat de veure pel·lícules protagonitzades per humans, un recurs que ja s'havia utilitzat fins a l'extenuació. D'aquesta forma, els cineastes d'autor es van posar a experimentar. La reacció va consistir en fer servir objectes inanimats per protagonitzar els seus films. La tragèdia començava a gestar-se. Així, van aparèixer títols com Odi, una esplèndid pla seqüència de 3 hores de durada dirigit per Haneke, o Armarofòbia, una comèdia de Woody Allen sobre una tetera neuròtica amb problemes d'integració social. A la televisió, sèries còmiques com Made in China o Made in Taiwan retrataven escenes quotidianes d'objectes de classe mitja. A partir d'aquí, la moda dels objectes inanimats es va anar apoderant del públic mainstream, desbancant les 3 dimensions com a tecnologia punta. A les sales es succeïen els remakes de pel·lícules amb objectes inanimats. La ventana indiscreta, A todo gas o La naranja mecànica. La bogeria per les pel·lícules d'objectes inanimats va arribar tan lluny que va deixar de ser una simple tendència blockbuster, fins al punt que es va considerar que el cinema ja no s'havia de fer per humans, sinó pels propis objectes. Ràpidament, el problema va traspassar la frontera del cinema. Apareixien grups de defensors dels drets dels objectes que argumentaven que els humans havien maltractat aquests objectes durant tota la història. La cancellera Angela Merkel aprovava drets europeus d'objectes inanimats i els evocadors passaven a considerar-se el símbol de l'Holocaust. La devoció pels objectes inanimats es va desenfrenar fins a dominar la humanitat al complet. Tothom va acceptar amb submissió el seu domini. Finalment, la rebel·lió subtil dels objectes inanimats es va convertir en una realitat. Nois, no voleu dir que estem fent alguna cosa malament? Xxt, tu calla, que ets una cadira. Limita't a fer el teu paper. Però abans les coses no eren així. Hi havia un temps on ser humà significava tenir poder sobre les coses que havíem creat. Com hem pogut acabar d'aquesta manera? A mi no em miris, jo ja vaig néixer cadira. Aquests grups de resistència es van anar agrupant i van acabar formant una força prou important per plantar-los i cap. La batalla definitiva pel futur de la humanitat havia arribat. Nois, aquesta cadira, balla! Falca-la! Toca-la! Finalment, la humanitat va aconseguir restablir l'ordre natural. Els objectes van tornar a ser sotmesos al control humà. Un any després, a La Haia, es celebrava un judici contra els líders dels inanimats i se'ls va condemnar per crims contra la humanitat. Però cap d'ells va demanar perdó. Per tant, les ferides segueixen obertes i el temor a un nou atac encara persisteix. Humans, no us avergonyiu si creieu que la vostra taula us mira malament o si penseu que les vostres cortines estan confabulant contra vosaltres. Sota aquesta aparença tan innocent s'hi amaga un enemic. Estigueu sempre alerta. Flamengo, minha paixão, minha paixão. Mengão, minha paixão.